Ei, bona a tots, soc Cocter i avui us porto un gameplay comentat un altre cop al Modern Warfare 3. Una bona partida que em va sortir amb l'ACR i bueno, us la volia portar, la veritat és que és una molt bona partida, crec jo. L'ACR me la vaig ficar ara fa una setmana i la veritat és que no hi he jugat molt, però és una arma que ja es veu que està molt empapinada. Potser no arriba al nivell de l'ACR del Modern Warfare 2, perquè la del Modern Warfare 2, a part d'estar super empapinada, és que no se'n va gens i mata més que la gran majoria, bueno, que totes les armes juntes. Però, bueno, aquesta la veritat és que mata molt i molt. Si tens, no fa falta una gran connexió perquè matis de pocs trets i això va bastant bé, sobretot amb gent, diguéssim, que té poca connexió, i la gent que té molta connexió ja és la hòstia, no? Llavors, veureu en aquesta partida, una partida que, bueno, que tinc bastanta sort, per què no dir-ho, em faig dos múltiples bajas amb el Predator. La veritat és que quan tens una partida així, la veritat és que és bastanta sort. Veieu que vaig en Predator, el Reaper aquest i el Pavlow. El Reaper és una ratxa de baixes que va molt depenent del que portin els altres, perquè si porten assassino així te menges els mocs, i la veritat és que costa trobar algunes partides. Aquí atenció, un moment manco, que és que no el toco però és que ni volent, i aquí tinc bastanta llet d'enganxar-lo. Bueno, aquí me quedo sense bales, em quedo amb les duals, i atenció, aquí al primer moment 3, 4, 5, com va. Vamos, m'acabo de fer el Reaper i jo suposo que aquí n'hi devien haver 4, em porto 9 en teoria, per tant n'hi devien haver 5, amb el Reaper començo aquí a fer baixes a punta pala. A més tinc el respawn aquí mateix, on estic disparant, per tant, millor impossible. El respawn d'aquest joc, no que cal jugar-hi molt per conèixer-li més en aquells mapes que es repeteixen tant. Els mapes, diguéssim, no seria una altra història, però bueno. Aquí me quedo un altre cop, tiro el Pavlow i vaig canviar un per davant. M'acabo de canviar el respawn, ara me respawnegen a l'altre costat. La veritat és que és una miqueta, em fa una miqueta de cosa el respawn que sigui tan boig, perquè m'agrada tenir-lo més controlat i més pausat. Però, bueno, ja és una partida que ja m'agrada, així és molt, no sé si és molt d'anar a saco, no? Però com a mínim, diguéssim, no campejo i em quedo quiet, no? Que ja és un gran què. La partida, evidentment, no és un 30-0 ni molt menys, costa molt fer-me 30-0, mira, aquí un i aquí dos, tinc molta sort, la veritat, per què no dir-ho. Abans havia fet bueno, aquí m'enganxo un altre, ja porto 4, i atenció a aquest segon Predator, atenció al segon Predator, que m'agafo, me tiro, 7-2, 1, 2, 3 i 4, vamos! Ole tu, ole tu! Com dic, quan tens partides així és que no hi pots fer res, és molta sort. Ja dic, el Pavlow ja me l'han rebentat, fa molta ràbia, sobretot perquè sol passar que quan els altres te comencen a tirar Pavlows, helicòpters d'atac i tot això, la gent no mou un punyetero dit per tirar-los a terra, i en canvi quan te'ls tires tu sembla que sigui, jo què sé, que sigui el més fàcil del món tirar-los, no? Bueno, aquí veieu el respawn, estan tornant a respawnejar, diguéssim, per allà al mercat aquell raro, i... bueno, mercat raro, és el mercadet aquest petit i aquí davant, i en comptes d'anar-hi davant per davant, intento anar-los a buscar pel darrere. Aquí veieu al fons, i com ja veieu l'ACR és que mata de poquíssimes bales, com si... bueno, ara aquí, vale, moment fail, no? Però l'ACR mata de bastantes bales, de bastantes poques bales, i bueno, ja ho veureu, a mi em va molt i molt bé, la veritat. Intento una variant d'armes perquè crec que si només portés amb l'ACR us cansaria. La veritat és que quan vas aquí no, ja tinc tanta sort, aquí només em faig un doble, només. Quan faig un doble moltes vegades ja estic content, i aquí dic un només faig un doble, i bueno, aquí per res no em torno a fer un altre cop al Reaper, no? Com anava dient, m'agrada portar-vos en diferents armes, evidentment. Ara m'estic intentant treure totes les secundàries, posar-les fins a nivell 10, per tenir alguna cosa a fer, algun objectiu, perquè si no es fa molt pesat anar sense cap objectiu, només jugar per jugar. M'agrada tenir jo, què sé, pujar fins nivell 10 totes les pistoles, llavors fins nivell 10 totes les secundàries, i vaig així. Com veieu, el tirador va de conya, però de conya, el tirador va superbé. Ja heu vist en el fons que n'hi havia 3 que no els veia i de cop m'han sortit els noms i ja sabia per on anaven. És un avantatge, la veritat és que si se sap fer servir bé i tens sort i els veus des de lluny, si us heu fixat,
em sortia el nom quan estava travessant la pedra, vale? O sigui, va molt bé l'avantatge tirador, i no sé si la tinc en pro, diria que sí, ara ho veuré. Sí, evidentment la tinc en pro ja. I, bueno, llavors, ara m'estic intentant mirar per fer unes intros pel canal Epic Gamers, i, bueno, ja que hi soc, miraré de fer-me jo una intro pròpia, segurament pròpia agafaré un tutorial d'aquests que hi ha pel YouTube de com fer altres intros, agafaré i me la copiaré entre cometes, li ficaré alguna diferent o així, i segurament el que us faré serà, us agafaré, us penjaré, jo què sé, 5 intros que hagi fet o que m'hagin agradat, potser trobaré algunes que siguin gratuïtes i que estiguin molt guapes i les agafaré, les penjaré, i us demanaré que em diríeu quina és la que us agrada més. Ja he vist que el primer capítol de l'analitzada dels jocs no ha tingut gaire èxit, la veritat és que em sap una miqueta greu. Jo penjaré, diguéssim, de moment tinc fet els 4 primers capítols, per tant, el pròxim dimarts en tindrà un altre i el pròxim encara en tindrà un altre. Si no els voleu veure no els veieu i ja està, la veritat és que jo ho penjo bàsicament perquè tingueu alguna cosa a veure cada dia. A mi, bueno, és el que deia en Ximin al podcast de l'Artex, que bueno, que jo el que vull intentar és penjar un gameplay cada dia, ja ho vaig intentar en el seu moment i va haver un moment que ja portava un bon ritme, però a la que perds aquest hàbit de penjar cada dia, pues, bueno, costa més, torna a costar agafar el ritme, fer gameplays, bueno, això sempre costa, i com ja dic, intentaré penjar un gameplay cada dia, i si veig que això no tira, primer tindré els 4 primers gameplays els tinc fets, si veig que això no tira, pues, deixaré de fer i faré una altra cosa, potser faré Medal of Honor, potser, jo què sé, faré alguna cosa així rara, potser us portaré, jo què sé, qualsevol cosa que em vingui de gust. Bueno, aquí un moment que es nota el papinaco de connexió que tinc. Ja ho sé, aquí estava pensant, però si no l'he vist ni disparar, tio, si m'ha semblat que m'havia fet una katana, que diu aquell. I, bueno, com anava dient això, no? No entenc jocs. Jo entenc que potser no és una cosa que a tothom li agradi i ja he vist que tinc més dislikes del normal, la veritat és que m'ha sorprès una miqueta. I, bueno, això, el gameplay s'està acabant, el gameplay és bastant curtet, és una partida bastant entretinguda, crec jo. El Modern Warfare 3, bueno, aquí atenció, la mort aquesta, la mort aguantant la granada, la mort és una miqueta, bueno, per acabar, per l'última baixa, ara ho veureu. Ja us dic, el gameplay no és de l'altre món, evidentment, però és un d'aquests gameplays que t'agraden, no? Un 36-10, perdó, em sembla que un 36-9, m'he confós. Com ja veieu aquí, amb la granada aguantant-la. I, bueno, el tio per poder agafar la deixant si se la menja. Ja dic, espero que us agradi el gameplay. Ja us aniré portant més Calo, que últimament no portava gaire Calo. I, bueno, això és tot, que vagi bé.